La Fundació Crèdit Andorrà ha atorgat les beques anuals en la 24a edició d'uns guardons que premien els joves talents del Principat que volen completar els seus estudis, ja sigui en l'àmbit de recerca o en el professional. L'acte s'ha emmarcat en la tradicional trobada d'estudiants que han estat becats des del 1988. Carles Francisco Rosado, lauredià de 26 anys, ha estat un dels tres afortunats. Llicenciat en Biologia a Perpinyà, ara vol cursar un doctorat en bioenginyeria a l'Institut Químic de Sarrià de Barcelona. En concret, la seva investigació anirà encaminada a la recerca de dianes terapèutiques amb micoplasma. Una diana terapèutica per uns bacteris que es diuen micoplasmes. Bueno, aquests bacteris són patògens per l'home i hi ha uns quants tipus i van des del genitalium que produeix uretritis a un altre més perillós, que és el pneumoniae, que pot produir pneumònia, com ho diu el seu nom. I bé, la investigació que jo realitzaré va en dues parts, caracteritzar la proteïna, que és la nostra diana terapèutica, i a després buscar molècules antibiòtiques contra aquesta diana. La segona de les premiades ha estat Mònica Tarrés, de 29 anys i natural d'Andorra la Vella. Ha estudiat Filologia Catalana i ha exercit de docent a Andorra i Barcelona. La beca li serveix per realitzar un doctorat en Comunicació Lingüística i Mediació Multilingüe a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. La seva investigació es basa en l'adquisició del llenguatge, en concret del català, en els alumnes de l'escola andorrana. He fet algun estudi i tinc alguna idea i tinc el projecte bastant tancat. Depèn de l'escola, jo ho faré a l'escola andorrana i pel que vaig veure els alumnes el context és molt favorable i per tant no hi ha molta diferència entre alumnes que no parlen català a casa amb els que sí que la parlen. La darrera guardonada ha estat Berta Llorente, que té 24 anys i és de Sant Julià de Lòria. Llicenciada en Ciències Econòmiques per la Universitat de Salamanca, està a punt d'iniciar un nou repte a la Universitat Europea de Madrid. Llorente iniciarà un màster de comerç en relacions internacionals. En aquest sentit, ha dit que té la vista posada a Andorra i més després de l'anunci d'obrir la totalitat de l'economia al capital estranger. He tingut sort que, bueno, just que ara comença a fer el màster, doncs tinc l'opció de poder aplicar els meus coneixements que podré adquirir al màster a Andorra. I si és possible i hi ha l'obertura econòmica, doncs intentaré tornar, evidentment. La Fundació Crèdit Andorrà va iniciar el programa de beques l'any 1988, convertint-se en la primera iniciativa social de l'entitat i des de llavors ja ha atorgat 173 beques. Ara, tres nous estudiants estan esperant el seu torn.